L'Associació de Mestresses Tírius al Xinet ha celebrat aquest matí l'esmorzar de Nadal, un esmorzar adreçat a les associades i que s'ha realitzat a la llar de jubilats. Aquest any l'assistència ha sigut la nota a destacar en reunir-se al voltant de 200 dones. Pues des de l'Ajuntament la veritat és que estem molt agraïts de que se'ns hagi convidat a ser partícips d'aquest esmorzar que compta al voltant d'una participació d'unes 200 dones. Sí que és de veres que pel que he parlat amb la presidenta de les mestresses de casa, l'any passat sols n'hi havia, per dir-ho així, dos tableros i este any la veritat és que la quantia s'ha multiplicat per 10, per aquesta activitat que fan, per les avantatges que té ser de l'associació de les mestresses de casa. Agraïm la seva col·laboració i la seva implicació en el municipi perquè la veritat les associacions formen part de la vida del nostre poble i són identitat del nostre municipi. Les mestresses de casa este any han celebrat el seu 50 aniversari, pel qual els volem felicitar des d'ací i res, comunicar que des de l'Ajuntament seguirem donant-los suport i ajudant-los en tot el que necessitem. Voldria agrair a totes les sòcies que durant tot l'any hem fet moltes activitats i han participat amb nosaltres, ens han fet molt de costat i avui ens hem reunit per fer un esmorzar de germanor on han acudit moltes sòcies i que esperem pues, que tot funcione com a dia d'avui, que durant tot l'any hem fet diversitat d'activitats i és més, a partir de demà pues, anem a fer una fira d'associacions que serà la primera que se farà en el poble i que ho tenim tot preparat, tindrem un stand en les manualitats i llavors que en fem nosaltres pròpies i a més farem bunyols per tot el poble durant tot el dia de dissabte i de diumenge. Esperem que això l'any que ve puguem durar a terme igual que avui, enguany, i que tots estiguem contents i que vegin que la llavor que fem no és de baix. Vull dir, nosaltres ho fem amb molt de carinyo i esperem que la gent ho agraïsca, que fins a dia d'avui així n'ha sigut. La Junta ha sigut l'encarregada de preparar els entrepans, les taules i disposar de tot per tenir un matí de germanor. Un esmorzar que ha acabat amb la rifa de regals, un bon cafè i un dolçet nadalenc.